El Mercat de Sant Martí ha renovat la seva imatge. Després d'un any d'obres, ara presenta una façana totalment renovada amb un disseny més modern i atractiu per al client. A l'entrada principal s'han instal·lat uns paraments de vidre més amplis que permeten tenir més llum natural a l'interior. Preciós, preciosa. Ha quedat boníssima, maca, maca, perquè sí, les parades, tot, eh? El mercado está quedando precioso, cada vez se está implementando más accesibilidad al cliente. A les dues entrades de l'edifici s'han creat rampes que compleixen amb la normativa d'accessibilitat. El projecte, impulsat per l'Institut de Mercats, també ha inclòs l'ampliació de la zona de càrrega i descàrrega i la seva cobertura, juntament amb la de la recollida de residus. Al soterrani hi ha més novetats, ja que ara els comerciants disposen d'unes cambres frigorífiques renovades. Muy bien, la verdad es que han hecho una reforma bastante importante en el mercado que hacía falta y de momento para nosotros muy positivo. En la distribució interior de les parades del mercat també s'hi ha intervingut per transmetre als clients una sensació de més amplitud que els fa més agradable l'experiència de comprar al mercat. Pues ha ganado en espacio. Que antes estaven les parades, eren molt petites i estaven molt juntes. Aquests canvis ja comencen a donar fruits. Pues sí que estamos contentos, esperamos que esto siga yendo hacia arriba, pero bueno, la verdad es que en este momento ya podemos decir que el balance es positivo. I seguint el model d'altres mercats de la ciutat, s'ha obert una franquícia de Carrefour Express que ja està en ple funcionament.